Gràcies, presidenta, per establir el posicionament i expressar el vot del grup socialista en aquesta moció, una moció que es va presentar en el mes de novembre i, per tant, des d'aquell moment han passat coses. També estava molt pensada, tot i que demana i parla del finançament local, estava molt pensada per la sentència del Constitucional del 26 d'octubre, que en aquell moment també posava en una situació molt complicada les finances locals amb el tema conegut o impost conegut com la plusvàlua. I aquest és un tema que s'ha resolt i s'ha resolt d'una manera ràpida, tot i que sabem que tindrà un impacte important, però al final és el compliment d'una sentència del Constitucional i el que s'ha de fer és acatar-la, és complir-la i, en qualsevol cas, com ha fet el govern d'Espanya, intentar resoldre de la manera més ràpida possible aquesta situació, primer, perquè no es puguin produir especulacions i, segon, perquè com a mínim tinguem una seguretat jurídica, tot i la merma que encara hem d'acabar de xifrar. Però dit això, jo crec que, amb independència de les votacions i de les intervencions que s'ha produït, jo crec que no trobaríem un sol responsable local que digui que les administracions locals ens sentim ben finançades. En això jo crec que aquest és el punt de partida i el punt en què coincidim. Fa molt de temps i ja fa dècades que el que demanem és un finançament just, perquè som els ajuntaments, les administracions més properes a la ciutadania, però els que sempre correm i els primers per poder donar resposta, donar solucions als problemes que tenen els veïns i les veïnes i especialment per poder prestar de la millor manera els serveis a què estem obligats, però no només aquests, sinó també en moltes ocasions amb aquestes competències impròpies a serveis que no són propis de les administracions locals. Per tant, el punt número 1 és que no podem estar més d'acord amb aquesta urgència i amb aquesta necessitat que planteja el grup d'en Comú Guanyem. Ara, dit això, és veritat